Nos preparamos para o início da festa deportiva mais grande do mundo. Brasil 2014, estamos a 100 dias. O motivo da convocatória de avui é para comunicar-vos que a final de temporada deixarei de ser jogador do Futebol Clube Barcelona. O clube está assabentat e estem d'acord tant en el fet com en el com. Rescindirem el contracte i deixarem sense efecte els dos anys vinents que queden pendents. Després de les dues últimes operacions tan agressives, m'està costant molt recuperar el nivell que jo m'exigeixo per continuar aquí. Més del que jo em pensava i molt més del que em van dir els cirurgians. És per això que he pres aquesta decisió. Queden tres mesos de campionat on els que em coneixen saben que no baixaré els braços, seguiré lluitant fins al final per intentar millorar, ajudar l'equip a assolir els objectius d'aquesta temporada. No sé el que faré després del 30 de juny, el que sí que tinc clar és que quan acabi la temporada necessito descansar. Porto 4 anys sense parar per culpa de les lesions, és el que faré i després ja veurem què passa.